Per a alguns blocaires, una de les tasques més difícils és trobar fotografies que il·lustrin les seves entrades al blog. És tan important trobar la fotografia que més s'adeqüi a la idea que es vol expressar com que aquesta fotografia estigui lliure de drets d'autor. Per això han nascut un munt de pàgines web dedicades a recollir fotografies lliures de drets o que permeten el seu ús per finalitats no comercials. Al blog Recursos TIC pel mestre, en Daniel Marcos ha fet un recull d'adreces de webs des d'on podem agafar fotografies pels nostres blogs o per altres treballs i presentacions. Dóna-li un cop d'ull. És recursosticmestre.wordpress.com. Joanna's Policewoman és el nom artístic sota el qual s'amaga la Joan Wasser, una dona amb un immens talent musical i molt bona veu que ha passat per més de 3 grups i ha realitzat múltiples col·laboracions esporàdiques amb artistes com Scissor Sisters o Lou Reed fins a atrevir-se a presentar-se en solitari. Hereva del punk de The Smiths i gran fan de l'American Soul Music d'Al Green o Nina Simone, Joanna's Policewoman va presentar a finals de 2006 el seu primer treball en solitari, Real Life. Aquest dijous, dia 6, estarà a la Sala Mephisto de Barcelona. Per escalfar l'ambient de la sala estaran els madrilenys Russian Red, una banda que amb l'ajuda de MySpace i en tan sols uns quants mesos va donar més de 60 concerts i va participar al Primavera Sound. Això era l'any passat. Aquest any les xifres s'han duplicat. Els Russian Red, liderats per Lourdes Hernández, estan immersos en una gira frenètica de concerts i un dels seus temes ha aparegut a la banda sonora de Camino, la nova pel·lícula de Javier Fesser. A la Sala Mephisto, just abans que Joanna's Policewoman comenci a tocar, tindràs l'oportunitat d'escoltar-los en directe. I si no hi pots anar, visita el seu MySpace per conèixer el seu peculiar estil, que molts ja han comparat amb Marlango. Tell me what it isn't fair, but I'm wasting time, cause it isn't my heart, it isn't my fault, and every situation understands well the anecdote of chasing the locations to your doors. Yeah, da, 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 da. Cause I'm wasting time, wasting money again, and all the cigarettes that I have never smoked, and all the letters that I have never sent. Da, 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 sitting by the swimming pool, and he wasn't scared, cause he wasn't his time, he wasn't his chance. I'm getting older, snapping on my plans, but it's never late enough for me to stay. Yeah, da, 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 da. Cause I'm wasting time, wasting money again, and all the cigarettes that I have never smoked, and all the letters that I have never sent. Da, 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 da. I fins aquí arriba el blog TDI d'aquesta setmana. Recorda que estem les 24 hores al nostre blog a la xarxa i que la setmana vinent t'estarem esperant amb més blogs i més activitats culturals per tota la TDI, les televisions digitals independents. No ens fallis!